és un dret fonamental el fet d'anar a votar. A més, normalment sempre votem, o estem acostumats a votar només en eleccions on s'elegeixen els càrrecs polítics a un ajuntament, els càrrecs polítics a la Generalitat, a l'Estat, a Madrid, però en aquest cas no és així, sinó que ens demanen l'opinió sobre un tema que ens afecta bastant de dret, que és el fet de poder decidir si Catalunya pot ser un estat independent o no. I crec que és prou important i és un acte com de maduresa tant personal com ciutadana el fet de poder decidir sobre això tan important. Per tant, crec que sí que és vital que tothom vagi a votar.